Bona nit. Terrassa vol convertir-se en punt de referència dins el món audiovisual. D'aquí, l'aposta pel parc audiovisual situat al nord de la ciutat. Un complex que manté el seu nivell d'activitat malgrat la crisi que està travessant el sector. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. S'han donat a conèixer les notes de tall per accedir a les universitats catalanes. L'enginyeria en tecnologies aeroespacials que s'imparteix al campus de Terrassa de l'UPC torna a ser una de les més altes. Avui és el dia de la justícia gratuïta, una jornada per recordar als ciutadans el dret a demanar el torn d'ofici. Amb aquest objectiu, el Col·legi d'Advocats ha muntat una parada informativa al Raval de Montserrat. Uns 12.000 musulmans que viuen a Terrassa celebren el seu mes sagrat del dejuni, el Ramadà. Part de la comunitat es reuneix al capvespre a la mesquita de la plaça de Catalunya per resar. Atlètic Barceloneta, Club Natació Terrassa i Club Natació Terrassa Rubí són els primers partits del conjunt agrenc a la Lliga Nacional de Divisió d'Honor de Waterpolo, tant en categoria masculina i femenina, respectivament. Als esports, profunditzarem el calendari d'aquesta competició que s'ha sortejat aquesta mateixa tarda, a més de parlar de futbol i de la moratòria fins al gener de noves inspeccions de treball als clubs esportius catalans. El Parc Audiovisual a Terrassa ha acollit un total de 28 produccions. La xifra correspon al primer semestre d'aquest any. El complex manté així l'activitat de l'any passat i ha estat l'escenari del rodatge de pel·lícules, anuncis o fins i tot sèries de televisió. El Parc Audiovisual de Catalunya manté el nivell d'activitat tot i la davallada en el sector. Durant el primer semestre del 2013, un total de 28 produccions s'han fet al parc, un nivell d'activitat similar respecte al mateix període del 2012, malgrat la difícil situació del món del cinema i de l'audiovisual en general. D'aquesta manera, el PAC conserva la seva posició consolidada d'espai de referència en la producció audiovisual. Fins i tot el ritme de produccions ha millorat amb 28 projectes durant mig any, enfront dels 51 de tot el 2012. El tinent d'alcalde de promoció econòmica, Amadeu Aguado, ha fet una valoració positiva davant l'etapa inestable que travessa el sector i la davallada general de rodatges a tot Catalunya. En total s'han fet 5 llargmetratges a bona part de les seves seqüències de produccions com Panda Eix, d'Isabel Coixet, Ismael, de Marcelo Piñeiro, Cenizas, de Llorenç Castanyer. També s'han fet 13 spots publicitaris per conegudes marques com Colacao, Volvo o els perfums de Gaultier i Paco Rabanne, entre d'altres. Una de les produccions televisives més destacades ha estat l'última aposta de Gest Music per Antena 3, El Número 1, que es va emetre en directe des d'un plató del Parc Audiovisual. Aquí es va confirmar la capacitat tècnica i d'infraestructures del parc i l'alt nivell professional que va resoldre els reptes d'una producció d'aquestes característiques. Canviem ara de tema. Un 12,076. Aquesta és la nota necessària per poder cursar enginyeria aeroespacial a Terrassa, una de les més altes de Catalunya. A partir d'avui mateix, totes les notes de tall es podran consultar a la web de la Generalitat. L'enginyeria en tecnologies aeroespacials que s'imparteix al campus de Terrassa de la Universitat Politècnica de Catalunya ha tornat a colar-se entre les carreres amb la nota de tall més alta a la Universitat Pública Catalana després de fer la selectivitat. Cal un 12,076 per estudiar aquesta especialitat i un 11,286 per l'enginyeria en vehicles aeroespacials que també es pot estudiar a Terrassa. Així ho ha donat a conèixer aquest divendres el Consell Interuniversitari de Catalunya. Les notes de tall de la preinscripció es poden consultar a partir d'avui al web de la Generalitat. Pel que fa a la resta de titulacions que es poden cursar al campus de Terrassa de la Politècnica, destaquen l'Enginyeria de Disseny Industrial i Desenvolupament de Producte, amb un 9,140, i l'Enginyeria en Tecnologies Industrials amb una nota de tall de 7,148. La resta d'enginyeries impartides a la ciutat requereixen entre un 5 i un 6. Pel que fa als estudis d'òptica i optometria, la nota necessària és de 5, la mateixa que per fer fotografia i creació digital i els estudis de multimèdia. I també coincideix amb la de les dues titulacions de Creu Roja, Infermeria i Teràpia Ocupacional. Una mica per sobre es troba la carrera de cinema i mitjans audiovisuals que s'imparteix a l'ESCAC i que té una nota de tall de 6,438. Finalment, i relacionades amb una vessant més econòmica, Direcció de Comerç i Distribució, que es pot estudiar a l'ESCODI, necessita un 5, al mateix cas que Administració i Direcció d'Empreses de l'Escola de Negocis a un 7.
No deixem encara la UPC. I és que l'Escola d'Enginyeria de Terrassa ha graduat 139 alumnes. D'aquests, 48 formen la primera promoció que ha seguit els nous plans d'estudi de l'Espai Europeu d'Educació Superior, conegut com a Pla Bolonya. L'acte de graduació s'ha celebrat aquest dijous al Teatre Principal. Hi han assistit l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, la padrina de la promoció, la investigadora Maria Cinta Pastor. L'alcalde ha destacat l'aposta que fa Terrassa per l'ensenyament com a una eina de futur. Durant l'acte també s'han atorgat els premis als estudiants amb els millors expedients en aquesta carrera. I parlem ara de l'empresa Cooper Cruise Heinz. La companyia celebra els seus 40 anys a Terrassa i en fa 6 que no pateix cap mena d'accident laboral. Avui ha rebut la visita i també la felicitació de l'alcalde Jordi Ballart. Cooper Cruise Heinz és una companyia especialitzada en la fabricació de material elèctric, llums i comandaments antideflagrants per a atmosferes potencialment explosives, és a dir, fan la il·luminació per a indústries de gas, petroli o químiques, per exemple. Està ubicada a Terrassa des de fa 40 anys i formen part d'una multinacional. No han perdut el seu esperit local per integrar-se en un món global. L'alcalde Jordi Ballart ha visitat les seves instal·lacions perquè celebren que fa 6 anys, 2.230 dies, sense cap accident laboral. El gerent Albert Pérez diu que l'equip humà, la seixantena de persones que hi treballen, són el principal valor de l'empresa. El tema de no tenir accidents és una filosofia que s'ha d'implantar, s'ha de viure, s'ha d'educar i s'ha de predicar molt amb l'exemple. Nosaltres des de la direcció hem invertit durant aquests últims 6 anys més de 300.000 euros en tot temes de seguretat, d'arranjaments, de mesures de barrera contra riscos i sobretot també en educació. Educació i entrenament dels treballadors per evitar aquestes conductes de risc que són en definitiva el pitjor del que pot passar amb una entitat com la nostra. En definitiva, doncs, aquesta és l'economia real, al marge d'aquesta economia especulativa i financera, no? Aquesta economia que realment ens ha de fer sortir de la crisi i aquesta economia doncs, que crea riquesa i que crea llocs de treball. Penso doncs, que aquesta empresa és un exemple que tenim a la ciutat d'una bona gestió, d'una bona política de personal i de tenir doncs, uns objectius molt clars. Cooper factura 20 milions de dòlars anuals i exporta els seus productes a tot el món. D'altra banda, la CECOT ha entregat avui els títols formatius de vigilant de seguretat. Els alumnes que han superat la tercera i quarta promoció han rebut el títol en un acte celebrat a la seu de la patronal vallesana. Una iniciativa organitzada a través de CECOT Formació. El diploma acredita que els alumnes s'han realitzat la formació necessària per poder fer l'examen oficial convocat pel govern català. I és que superar aquesta prova és absolutament necessari per tal de poder obtenir la qualificació oficial. Només així, aquests alumnes podran exercir la professió de vigilant de seguretat privada. El Partit Popular a Terrassa ha fet balanç dels dos primers anys de mandat de l'equip de govern municipal. Els populars han fet una valoració força negativa, sobretot, diuen, en temes com ara la seguretat ciutadana, la mobilitat o bé el manteniment urbà. El grup municipal del Partit Popular valora negativament la gestió de l'equip de govern en els primers 2 anys del mandat municipal. El seu portaveu considera que l'únic fet transcendent ha estat el canvi d'alcalde, de qui reconeix bones intencions, però de qui lamenta continuisme i paràlisi davant els problemes reals de la ciutat. L'alcalde actual, el senyor Jordi Ballart, està immers en una contínua campanya de promoció personal i Terrassa no s'ho pot permetre. La campanya serà d'aquí 2 anys i el que necessita Terrassa ara i necessitava abans, estem en una situació de crisi econòmica amb unes prioritats fonamentals que és sortir de la crisi i lluitar contra la crisi i el que necessita Terrassa és un alcalde al 100% dedicat a la ciutat i no un candidat com entenem que hi ha en aquests moments a l'alcaldia. Turmo subratlla que la prioritat de la ciutat ara és la promoció econòmica i els serveis socials i es queixa que l'Ajuntament no hi està destinant tots els esforços. Especialment crític es mostra el PP amb la tasca municipal en els àmbits de seguretat ciutadana, mobilitat i manteniment urbà. A més, els populars denuncien que no és cert el grau de compliment del 77% de les actuacions previstes al pla de mandat que dona el govern. D'altra banda, alerten d'una manca de diàleg per part de l'equip de govern i li reclamen un canvi d'actitud. Una pèrdua important del nivell de
diàleg amb els grups municipals de l'oposició. Nosaltres ho veiem des del nostre grup municipal, però entenem que és general respecte a l'oposició i que coincideix amb aquesta nova etapa. Nova etapa de nou alcalde, de nou portaveu del grup municipal del Partit Socialista, d'escurament encara més a l'esquerra i de pèrdua de ponts de diàleg amb l'oposició. Sobre la seva tasca, el PP defensa que s'ha centrat en les prioritats locals i de competència municipal. Argumenta que la seva ha estat una oposició constructiva per resoldre els problemes de Terrassa i ha tornat a estendre la mà al govern per dialogar i arribar a nous consensos. I els expliquem ara que la polèmica sobre les participacions preferents podria arribar al ple municipal de Terrassa. Ho faria de la mà de la Federació d'Associacions de Veïns. L'entitat ha presentat una proposta de resolució a la Junta de Portaveus Municipal. La intenció és que l'Ajuntament aprovi nous mecanismes per ajudar els afectats. Des de la FAB demanen fórmules d'assessorament més pròximes a les persones afectades. També volen que les entitats financeres de la ciutat informin per escrit a tots els clients als que hagin col·locat obligacions subordinades o bé participacions preferents. Una informació que sigui clara i entenedora. A més, es demana a aquestes entitats que rescabalin els afectats per aquestes operacions. Tot un seguit de reivindicacions que volen fer extensibles a altres ajuntaments i administracions públiques. També destaquem que avui es celebra el Dia de la Justícia Gratuïta, un servei que s'ofereix a través del conegut com a torn d'ofici. Per donar-lo a conèixer, el Col·legi d'Advocats de Terrassa ha instal·lat avui un punt d'informació al centre de la ciutat. El 12 de juliol és el Dia de la Justícia Gratuïta, una jornada per recordar als ciutadans el dret a demanar el torn d'ofici. Amb aquest objectiu, el Col·legi d'Advocats de Terrassa ha muntat una paradeta informativa al Raval de Montserrat. Diversos membres del col·legi han divulgat les vies d'accés a la justícia gratuïta. Bàsicament, hi poden recórrer aquelles persones amb dificultats econòmiques que no poden pagar un lletrat. El Col·legi d'Advocats de Terrassa també recorda, però, que hi ha un servei d'assistència jurídica gratuït obert a tothom. Allà qualsevol persona es pot orientar inicialment. Si té un problema, allà li orientem. Tenim uns advocats que gratuïtament li diuen si aquest problema necessita un advocat o no. Un cop s'estima que necessita un advocat, li diem té vostè ingressos o no els té. Si té ingressos, li diem que ha de contractar un advocat privat i si no els té, li diem que hi ha la possibilitat de tramitar un advocat de justícia gratuïta. La demanda del torn d'ofici, un servei reconegut com un dret fonamental, ha augmentat els últims anys a causa de la crisi. Les demandes relacionades amb les execucions hipotecàries han crescut més d'un 500% en els últims 4 anys. I, lògicament, també han canviat les situacions de moltes famílies. També la crisi fa que en els procediments de família n'hi ha pensions d'aliments, pensions de compensatòries, que un marit abans amb un sou podia pagar i que ara, com està a l'atur, no el pot pagar i demana sobretot moltes modificacions del divorci o de la separació, del règim, per adaptar-lo a la nova situació econòmica. Les retallades en les administracions públiques han afectat la situació laboral dels advocats que es dediquen al torn d'ofici. La seva contraprestació, un 40% inferior al preu del mercat, ha caigut un 8% els últims 2 anys. I nova donació de la Fundació Mina d'Aigües de Terrassa. L'entitat ha lliurat 600 quilos d'aliments a Rellinars, uns productes que ajudaran a les famílies més necessitades d'aquest municipi vallesà. Maria Galí, president del patronat de la Fundació, ha estat l'encarregat de fer aquest lliurament a l'alcaldessa Marta Roquer. Ara l'Ajuntament de Rellinars se'ls distribuirà a les persones més afectades per la crisi econòmica. Aquest és el segon lliurament d'aliments que Aigües de Terrassa du a terme a les poblacions on abasteix. Els aliments que s'han entregat són llet, tonyina i oli. I els expliquem ara que la comunitat musulmana ha començat la celebració del Ramadà, el més sagrat dels seguidors de la religió islàmica. Durant aquests dies no podran menjar ni beure des de l'alba i fins que es pongui el sol. Uns 12.000 musulmans que viuen a Terrassa estan cridats a celebrar el seu mes sagrat del dejuni, el Ramadà. Durant un mes, els seguidors de l'islam s'abstindran de menjar i beure a partir de l'alba fins que es pon el sol, és a dir, durant les hores del dia. Al capvespre, com aquest dijous a la plaça de Catalunya, més de 500 fidels passen per la mesquita per resar. La policia municipal controla les aglomeracions i regula el trànsit de la zona.
Ja fa 20 anys que el ramadà coincideix amb els mesos de més calor, la qual cosa dificulta el dejuni diurn. El Consell Islàmic demana sensibilitat als empresaris davant d'aquesta situació. Els metges alerten que el dejuni pot comportar algunes malalties associades, com és el cas dels diabètics, que poden patir complicacions si no mantenen un cert control. De fet, els malalts greus, els nens, els ancians i les embarassades es lliuren del dejuni. Els metges recomanen menjar sèmola i mongetes abans que surti el sol per ser hidrats de carboni d'absorció lenta i fruita que allibera sucre pel primer àpat de la nit. El ramadà s'allargarà durant un mes quan se celebrarà l'Eid al-Fitr, la festa final del dejuni que cada any a Terrassa es fa al pavelló de Can Jofresa. I una dona ha mort assassinada aquest dijous a Sabadell. La policia ha detingut un home de nacionalitat xinesa com a presumpte autor d'aquest homicidi. Segons sembla, després d'una discussió, l'home hauria mort la víctima, també de nacionalitat xinesa, a ganivetades. La detenció es va fer al mateix lloc dels fets, al mig del carrer Viloca, del barri de la Creu de Barberà. El detingut ha passat a disposició judicial després de declarar davant la policia. La investigació continua oberta, tot i que de moment es descarta que es tracti d'un nou cas de violència de gènere i tot apunta que podria tractar-se d'una disputa de tipus econòmic. Canviem ara de tema perquè la cadena de restaurants de menjar americà, Foster's Hollywood, arriba a Terrassa. L'establiment obrirà les seves portes al recinte del Parc Vallès, un local d'ambient cinematogràfic per tots els amants del més típic menjar americà. El restaurant té 170 metres quadrats i 65 de terrassa. Ambientat amb fotografies d'actors de Hollywood, l'establiment es vol fer un forat entre l'àmplia oferta gastronòmica i d'oci de Parc Vallès. A la companyia que gestiona Foster's s'integren 6 marques comercials més, amb prop de 500 restaurants a tot Espanya, un grup que dona feina a 7.000 persones. I com cada divendres, temps ara per obrir la informació esportiva. I com sempre, ho fem de la mà del nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bon dia, benvingut. Molt bé. I avui em sembla que comencem amb waterpolo perquè ja coneixem una mica quins seran els rivals dels equips terrassencs, en aquest cas del Natació Terrassa, a Divisió d'Honor, tant masculina com femenina. I jo crec que... I comencen amb plats forts, també. I amb plats forts per començar un menú que ara els avancem, perquè la veritat és que s'ha fet aquesta tarda el sorteig i no podria haver-hi millor debut, almenys per l'equip de masculí. Jo crec que el de femení també és força interessant. I és que, com diem, aquesta tarda s'ha fet a Barcelona aquest sorteig de la Lliga Nacional de Waterpolo per la propera temporada, tant en categoria masculina com en femenina, competicions que arrenquen el dissabte 19 d'octubre. L'equip masculí del Natació Terrassa s'haurà de veure les cares amb el campió de Lliga, l'Atlètic Barceloneta, en la primera jornada. El partit serà a la piscina de Sant Sebastià. El debut dels de Dani Nara a casa serà contra el subcampió de la competició, el Club Natació Sabadell, el dia 26. Per la seva banda, l'equip femení de natació debutarà a casa en un atractiu derbi comarcal amb el Rubí, que acaba de pujar a la màxima categoria. A la segona jornada, les noies de Xavi Pérez visitaran el Sant Andreu. La lliga regular acabarà el 12 d'abril en nois i el 3 de maig en noies. Com a novetat en categoria masculina, només disputaran els play-off pel títol els 4 primers classificats de la fase regular. No deixem el waterpolo perquè aquesta tarda ha començat a les instal·lacions del Club Natació Terrassa el Campionat d'Espanya Juvenil en categoria masculina. Un dels favorits al títol, l'Atlètic Barceloneta, no ha tingut problemes per sumar la primera victòria i ha guanyat per un clar 12-6 al Concepción de Madrid. Per la seva banda, el Mataró, actual campió de Catalunya, ha derrotat 12-4 al Túria de València. El grup 1 triomf també del Canoe, vigent campió de la competició, que ha superat 9-4 al Marbella. Per la seva banda, el club Natació Terrassa, al descans, va guanyant per 9-3 al Sevilla. Diumenge a 6:45 de la tarda tindrà lloc la final. Abans es jugarà el partit per la medalla de bronze. Fins al gener no es faran més inspeccions de treball als clubs esportius per tal de regularitzar els seus col·laboradors. A més, el president del Consell Superior d'Esports, Miguel Cardenal, ha avançat que la nova llei es podria modificar, una notícia que calma els ànims i dona esperança a la majoria de clubs catalans que veien perillar la seva continuïtat amb la nova legislació.
Hi haurà moratòria fins al gener. Tot indica que la Seguretat Social no farà cap inspecció de treball més als clubs esportius, com estava previst a l'octubre, amb l'objectiu de regularitzar la relació laboral dels seus col·laboradors. Fins i tot el president del Consell Superior d'Esports, Miguel Cardenal, ha avançat que es podria modificar la llei de l'esport per concretar la figura que hauria de donar-se d'alta a la Seguretat Social, excloent així la majoria de persones que fan una tasca de voluntariat. A més, entitats com la Unió de Federacions Esportives de Catalunya proposen que quedin fora del règim general aquelles persones que no superin el salari mínim interprofessional. Aquesta notícia ha fet calmar una mica els ànims de molts clubs. De fet, aquest dijous al vespre, l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca, en una trobada informativa, ha assenyalat que tots els seus associats van de la mà. L'aplicació de la llei podria significar un augment de les quotes d'entre un 40 i un 50%. Per aquesta raó, l'associació fa pinya per aturar una norma que podria acabar amb la desaparició dels clubs i de l'esport de base. El monitor, que lo que hace es una labor social y está enseñando y viene a trabajar y enseñar a chavales y a menores, yo creo que el monitor no tendría que estar. Lo que nos preocupa es el tema del deporte base, del deporte que van a acabar en Cataluña con todos esos campeones que tenemos y con toda esa gente que hay que está saliendo del deporte de abajo. El regidor d'Esports, Alfredo Vega, present a la reunió, ha avançat que l'Ajuntament elaborarà una proposta de resolució al ple d'aquest juliol on es demanarà a la Generalitat que negociï amb el govern de l'Estat. En aquesta proposta es demana una modificació o adaptació de la llei i una moratòria indefinida fins que no es produeixi un canvi en la interpretació jurídica. Nosaltres ni volem privilegis, ni volem avalar cap frau, però sí volem que reconegui això, que és una de les forces que té l'esport a Catalunya i el que ens permet tenir el teixit associatiu que tenim, que no es poden extreure per la interpretació jurídica d'una norma que fa molts anys que està i que fins ara ningú havia interpretat d'aquesta manera. Nosaltres estem convençuts que això es pararà. El consistori ja treballa amb un gabinet de juristes. Al setembre hi ha prevista una reunió informativa amb els clubs esportius. No deixem el futbol perquè la Federació Catalana ha donat a conèixer aquest dijous el calendari del grup 5è de la tercera divisió per la propera temporada. El Terrassa tindrà un inici de lliga força complicat. El debut del conjunt de Miqui Carrillo serà al camp del Manlleu el diumenge 25 d'agost. Recordem que els osonencs van disputar la promoció d'ascens a la segona divisió B. El primer partit dels agarencs a casa serà l'1 de setembre contra la Pobla de Mafumet, un altre dels rivals cridats a estar a dalt. I a la tercera jornada, els terrassencs visitaran un incòmode Figueres. L'atractiu del sorteig és l'enfrontament entre el Terrassa i un dels equips que ha pujat de categoria, el Cerdanyola, que està dirigit per Toni Carrillo, germà del tècnic del Terrassa. Aquest derbi tancarà la primera i la segona volta de la competició, primer a l'Olímpic i després a la Bòbila de Cerdanyola. Sarai Gascón i José Antonio Marín, nedadors del Club Natació Terrassa, tenen com a proper repte el Campionat del Món de Natació Adaptada que tindrà lloc del 12 al 18 d'agost a Montreal, al Canadà. Tant l'agarenca com el nedador valencià han pogut conversar sobre aquesta competició i com s'estan preparant al CAR de Sant Cugat amb l'alcalde Jordi Ballar, que els ha rebut a l'Ajuntament dins la ronda de contactes que l'alcalde està mantenint amb entitats i personalitats significatives de la ciutat. A la trobada també ha participat el regidor d'Esports, Alfredo Vega, i els pares de Gascón. Recordem que la terrassenca ve de fer un gran paper als Jocs del Mediterrani, on es va penjar la medalla d'or als 100 metres lliures. Per la seva banda, Marí va ser bronze en la mateixa distància en la cita de Mersin. Doncs moltíssima sort, tot i que encara queda, Òscar, més d'un mes perquè debutin tant la Sarai com el José Antonio Marí en aquesta nou repte, no? Que després d'uns Jocs Paralímpics, el Mundial és a la gran segona cita per a aquests esportistes de la nostra ciutat. I de ben segur que aconseguiran una bona acollida de medalles, perquè són dos cracs tots dos. Joan, moltíssimes gràcies, bon cap de setmana i ens retrobem aquí mateix dilluns amb més informació. Vinga, que vagi bé. L'Ajuntament de Terrassa ha volgut agrair la feina de les entitats que han participat a la Festa Major d'enguany. Per fer-ho, aquest dijous s'ha organitzat un acte de reconeixement. S'ha convidat tots els implicats amb la Festa Gran de la nostra ciutat. La celebració, en aquest cas, s'ha fet a l'entorn de la piscina del Parc de Vallparadís.
Un acte que ha comptat amb la participació de l'alcalde Jordi Ballar, que ha adreçat unes paraules per tal de donar les gràcies a tots els assistents. A la celebració també s'han pogut veure altres membres de la corporació municipal. Avui de reconeixement i d'agraïments a la vostra passió. És tot. D'aquesta forma arribem al final. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana.